La Porta de Fusta de Calafell presenta un taller de creació de contes. Aquesta és una altra de les activitats que s'emmarca dins del segon aniversari de la Biblioteca de Calafell. Hola, jo sóc la Paloma. Jo sóc la Patri. I nosaltres som la Porta de Fusta. I avui venim a fer-vos un taller de creació de contes. Perquè ja sabeu que ens agraden molt els contes i ens encanta jugar. Abans que res, escalfarem una miqueta el cos i la neurona. Clar, perquè si no, la neurona està una mica... I el cos també, que la situació de fora ens va estar una mica així. Llavors, anem a fer un joc que jo crec que tothom coneix, que és el Simon Says. Així, per a nosaltres, direm el Simon diu. Què us sembla? Sí? Llavors, fàcil. Llavors direm, el Simon diu que balles molt ràpid. Però si jo dic balla molt ràpid, no ho fem. Sí? S'ha entès? Fem una prova. El Simon diu balla molt ràpid. El Simon diu balla molt lent. El Simon diu toca't el nas. Toca't el cul. Ah, us hem pillat, per aquí hem pillat algú, Era això. Juguem? Som-hi, doncs. Us vull veure a tothom jugant, grans, petits, estem molt jugant. Som-hi? Doncs som-hi. El Simon diu, fes la gallina. Poc, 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 poc. El Simon diu, rasca-li l'esquena a la persona que tinguis més a prop. L'esquena, l'esquena. Para! El Simon diu... Respira. Oh. El Simon diu salta. Para! Ai, l'hem pillat. Bé, ja tenim una mica el cos i la neurona una mica activa. Però no sé si sabeu que, clar, pels contes necessitem escalfar una mica la veu. I últimament, ara que s'acosta l'estiu, ja comencen a aparèixer. Aquests mosquits? Oh. Què és això? Una vaca. Un got de llet i una sabata.
vaig anar a veure un got de llet i em vaig oblidar les sabates. Hi havia una vegada una sabata que es va veure un got de llet i va tornar a ser una barca. Fàcil. Ara, vosaltres. Fantàstic! Ara hem estat treballant amb objectes diferents. I ara el que us demanem és que mireu per casa i trieu un objecte. Un objecte qualsevol. Qualsevol ens va bé. Si voleu... Per exemple, un tornavís. O un penjador. O una mascareta. O una clau. O un rellotge. Tot està bé. Sigui el que sigui, el que heu de ser. Teniu l'objecte? Fantàstic! Anem a començar a crear el nostre conte d'avui. Per fer-ho, el primer que farem serà afegir la paraula màgic darrere d'aquest objecte. Així ens quedarien un tornavís màgic. Una mascareta màgica. O una clau màgica. O una perxa màgica. O una mascareta màgica. Aquest serà el nostre conte. Algú haurà perdut aquest màgic. Ara ens falta saber qui ho ha perdut. Els personatges. Com que estem aquí a la biblioteca, hem pensat en fer servir personatges dels de tota la vida. D'aquests personatges que us surten en pantalla, n'hem d'escollir dos. Intenteu que siguin dos personatges que no es coneguin entre ells. Per exemple, no agafeu la Caputxeta i el Llop, aquests ja es coneixen. Ara que ja tenim els personatges, ja sabem qui ha perdut el vostre objecte màgic, anem a buscar on estan. Hem pensat que podria ser una bona idea fer-ho aquí, al nostre poble, a Calafell. Ara us fiquem quatre imatges i escolliu quin és el lloc que més us agrada. Teniu el lloc? Fantàstic! Tenim l'objecte que hem perdut, qui l'ha perdut i a on l'ha perdut. Ara comença la vostra feina. Per exemple, anem a buscar respostes a totes les preguntes que ens puguem fer. Què té de màgic aquest objecte? Per què han perdut aquest objecte? Pot ser que hagin robat aquest objecte. Qui ha robat aquest objecte? I què passa si ells no tenen aquest objecte? De fet, per què estan junts aquests dos personatges? Què fan aquí a Calafell? Fins aquí el nostre vídeo. Ara us toca a vosaltres. I ens agradaria moltíssim que quan acabeu el vostre conte ens el feu arribar, ja sigui un vídeo, una fotografia, un puix. I ens ho podeu fer arribar a les xarxes de la Porta de Fusta o Biblioteques de Calafell. Esperem que us ho passeu bé, que gaudim creant i jugant. Ens veiem aviat!